Bé, bon dia. Jo per de formació professional tinc que parlar plantat. A més, m'he adonat que dic coses distintes quan estic plantat que quan estic assegut i habitualment m'agraden més les coses que dic quan estic plantat. Bé, jo estic absolutament content d'estar ací, que et conviden d'una escola d'art és una cosa que no és molt habitual en la meva trajectòria professional, que ho posaré en el currículum a partir d'ara com a fita de la meva carrera professional, i això demostra com ha canviat una mica la perspectiva d'aquestes relacions necessàries entre economia i cultura, entre economia i art. Jo recordo, nosaltres tenim a València una unitat de recerca en economia de la cultura que funciona des de mitjans dels anys 90 i habitualment ens tenim que dedicar, quan fem algun tipus d'intervenció, algun tipus de defensa d'alguna cosa, d'algun projecte, tenim que dedicar quasi 10 minuts a justificar primer front als economistes. Els economistes el miraven malament. A mitjans dels anys 90 el que era important era estudiar el taulell de Castelló, o el tèxtil d'Alcoi o la fort d'Almussafes. Aquestes eren les coses que s'estudiaven o que s'especialitzaven en l'àmbit de la recerca quan jo vaig acabar la carrera. I si tu dies que el dedicaves a la cultura, a l'economia de la cultura, els propis economistes el miraven una miqueta per damunt d'incondescendència, dir, vosaltres sou de les festetes. Però també, quan tractaves d'apropar-te al món de la cultura i al món de l'art, això ja no era condescendència, això era odi absolut. Ja estaven així els economistes en les seues brutes mans tocant coses tan sagrades com la cultura i l'art. I havies de tractar de convèncer-los per què era adequat l'aproximació econòmica a la cultura. Això sembla que ha canviat prou i ara estem amb prou freqüència. Aquells economistes que ja ens ha aparegut el taulell de Castelló i el tèxtil de l'Alcoi, de l'Alcoià, etc., són els que venen ara. Que coses més interessants feu, no teniu alguna cosa? I al mateix temps, ara ja no se poden ajuntar dos creatius, dos artistes i no tindre un economista al costat. És una cosa que ha canviat notablement. I la veritat, tot i la crisi, podem dir que notem un creixent interès per aquestes aproximacions de relacions entre economia i cultura. Jo diria que sols fa 5-6 anys seria prou inusual que d'una escola d'art crearen un economista per a fer la inauguració del curs i per tant estic absolutament orgullós i honrat i agraït a l'Ajuntament de Lleida, a l'Escola Pallarès, per la convidada, perquè estic absolutament content d'estar així. Bé, jo voldria fer, abans de parlar d'esta relació i cada vegada més evident entre economia i cultura, voldria mostrar-vos una miqueta els prejudicis, és a dir, els judicis previs als que nosaltres utilitzem quan ens acostem a la cultura. Portem molts anys de recerca en l'àmbit de la cultura i hem trobat que la cultura té una cosa molt bona, que hi ha un consens molt elevat al voltant del concepte de cultura. Tot el món pensa que la cultura és bona. No hi ha ningú que diga que la cultura no és bona. Tampoc n'hi ha ningú que diga que jo no soy creativo. No sé, jo soy creativo, però el problema és un altre. Ningú diu que la cultura no és bona. I això està bé perquè reflexa un consens que podíem identificar o podíem trobar en termes històrics en l'àmbit de la il·lustració. La cultura és allò que ens allunya de la barbàrie, és la civilització, és l'abans, és anar pujant per l'escala de la civilització a mesura que ens acostem a la cultura. I efectivament, este consens és un consens que genera alguns beneficis, és a dir, partim de certa idea compartida d'aquesta cultura, de que la cultura és bona i per tant hem de fer accions col·lectives per a promoure l'aproximació de l'individu al fet cultural. Però també que nosaltres anomenem amb un terme italià que és el buonismo, aquest buonisme de la cultura té algunes dificultats i ens genera algunes dificultats en l'àmbit de l'acció col·lectiva. La primera dificultat que ens genera és que, com estem tots d'acord, ens esforcem poc per a justificar per què la cultura és bona. Ningú te ho qüestiona, tu dius la cultura és bona, no cal. És bo llegir,
i tots estem d'acord, i no cal buscar arguments per a justificar per què és bo llegir. És bo que els joves llegeixen molt. Els joves del món que més llegeixen són els talibans, que es passen 7 o 8 hores llegint al dia. Però no ens hem preguntat, no hem anat més enllà, com que estem d'acord en que llegir és bo, no busquem arguments per a defensar perquè ningú es fa la contra, i no ens esforcem en buscar arguments per a justificar per què llegir és bo. Llegir què, com, quan, anar al teatre és bo, anar especialment en els àmbits de l'alta cultura és bo. I això té algunes dificultats, perquè quan prenem decisions col·lectives en l'àmbit, especialment en l'àmbit de les polítiques culturals, el que fem és tenir poca informació. Jo això a vegades ho conto amb una anècdota. Allà a València la relació entre l'individu i el fet cultural és molt barroca. Jo no tinc fam, no sóc jo. Jo ho explico aquí a vegades, un dels projectes emblemàtics de la ciutat de València era la ciutat de les arts i les ciències. Això al principi era sols una ciutat de les ciències i que tenia, quan tocava, a mitjans dels anys 90, un pirulí d'estos, una torre de telecomunicaciones, que en teoria tenia la funcionalitat d'articular o d'ordenar l'espai radioelèctric per a les telecomunicacions, no sé què. Quan se proposa el projecte, que el projecte inicial era per part del PSPB, del Partit Socialista, quan estava en el govern, perquè no us penseu, allí ha governat també alguna vegada el PSPB, encara que parega increïble, en algun moment va governar també l'esquerra. Bé, quan va plantejar el pirulí, la torre de telecomunicacions, immediatament van aparèixer informes i estudis al voltant de les necessitats o no d'ordenar l'espai radioelèctric, l'efecte va soles, és l'acompanyament. L'efecte que tenia la torre de telecomunicacions en el clima de la ciutat, en el vol dels avions, i apareixien informes a favor, en contra, naturalment, quan l'oposició encarregava l'informe, era en contra del... Però almenys se generava, en l'àmbit del debat social, se generava informació que permetia ubicar-se als ciutadans i posicionar-se als ciutadans amb la informació suposadament tècnica que apareixia de la torre de telecomunicacions. Quan el projecte canvia i passem d'una torre de telecomunicacions, va perdre les eleccions el PSOE, va guanyar les eleccions el PP, les va guanyar Zaplana, i naturalment no va fer la torre de telecomunicacions, però ja n'hi havien invertit, no sé, a deixar de pessetes, 14.000 milions de pessetes, i els constructors van dir, com que no se fa la torre de telecomunicacions? Clar que se fa. Però el que van és reconvertir el projecte, i en compte d'una torre de telecomunicacions, en la mateixa cimentació van fer un Palau de les Arts, és a dir, van proposar un Palau de les Arts, en compte de la torre de telecomunicacions. I això ningú es va qüestionar, però van desaparèixer tota la necessitat de fer informes i estudis al voltant de les necessitats futures del Palau de les Arts, de l'efecte del Palau de les Arts sobre l'estructura cultural de la ciutat, etc. Perquè no calia cap justificació, no calia esforçar-se en argumentar per què era necessari un Palau de les Arts, perquè tot el món estava d'acord que un Palau de les Arts era bo. Per tant, este bonisme de la cultura el que ens genera és que les decisions col·lectives al voltant de la dimensió cultural són de menor qualitat tècnica. Tenim menys informació, perquè no tenim la necessitat de generar informació al voltant dels efectes. I també té menys qualitat democràtica, en el sentit que no sabem exactament què és el que estem triant, perquè no sabem quines són les conseqüències de les nostres decisions, perquè no hem analitzat què vol dir tindre o fer una inversió de sols 300 milions d'euros en un Palau de les Arts, i com afecta això en termes de costos d'oportunitat, etc. Però no cal, quan parlem de cultura no calen justificacions. Això té un altre tipus, aquest bonisme de la cultura té altres tipus o genera altres tipus de problemes. Un és que normalment les decisions que prenem col·lectivament al voltant de la cultura són decisions en un grau d'eficàcia molt baix. Portem 30 anys fent polítiques culturals, accions col·lectives al voltant de la cultura, que no aconsegueixen els objectius que diuen perseguir.
Si això passara en l'àmbit de la seguretat vial, digueren, anem a reduir un 50% la taxa d'accidents i estagueren 30 anys fent polítiques i la taxa d'accidents quedara exactament igual, algú diria, escolteu, jo crec que alguna cosa no estem fent molt bé si portem 30 anys fent aquestes polítiques i no n'hi ha cap efecte sobre l'indicador sintètic nombre d'accidents anuals. Això portem 30 anys fent polítiques de protecció del cinema espanyol. L'indicador sintètic que fem, que utilitzem per a comprovar si és efectiva o no és efectiva, és la quota de mercat del cinema espanyol en el mercat espanyol. I aquesta quota varia un any el 10, un altre l'11, l'altre el 13, puja al 14, baixa al 12, a l'any següent. Portem 30 anys fent distintes mesures d'intervenció per a protegir el cinema espanyol, des de la quota de pantalla, les mesures d'ajuda directes en funció de la taquilla, en funció de la recaptació. És a dir, hem utilitzat diverses mesures. Com a investigador, jo podria dir, anem a veure quines mesures han estat efectives, és a dir, han tingut algun efecte a curt plaç, a mig plaç, sobre la variació de la quota de mercat del cinema espanyol, i anem a veure quines són les mesures adients per aconseguir una millor protecció del cinema espanyol. Sabeu quina és la variable que millor correlaciona en les pujades de quota de mercat del cinema espanyol? Si Santiago Segura estrena pel·lícula o no estrena pel·lícula. L'any que hi ha Torrente, la quota del cinema espanyol arriba al 14, al 15, al 16, l'any que no hi ha Torrente. És a dir, portem fent polítiques de protecció del cinema espanyol des de fa 30 anys que tenim la constància efectiva que no aprofiten per a res, tot i així continuem fent-les. Perquè este bonisme de la cultura fa que siguem molt poc crítics en els resultats de la pròpia acció col·lectiva en l'àmbit de les polítiques culturals. I podríem parlar de la creació de públics al teatre, exactament va la mateixa gent al teatre avui, des del punt de vista de la caracterització sociodemogràfica, que fa 30 anys. Tot i que jo ja soc de la generació que a mi em portaven a l'institut perquè la solució sempre era que els joves vagin al teatre. N'hi ha que crear espectacles teatrals i sempre la paguen. Els joves no. El programa trimestral, jo ja soc de la generació de que a mi me portaven una vegada al trimestre, me portaven al teatre de l'institut. Avui no n'hi ha diferència substancial entre la composició sociodemogràfica de la gent que va al teatre avui i la que anava fa 30 anys. Gent amb elevat nivell de formació, a vegades correlacionat amb elevat nivell de renda. I això, a pesar de tot això, quan algú passa, per a la pervivència al teatre n'hi ha que generar hàbits teatrals i per això n'hi ha que portar els joves al teatre. Això és el que portem fent des de fa 30 anys i us ho dic, no aprofita per a res. Tot i així, continuem fent. I si parlem de promoció lectora, i si parlem... Sempre són els nanos que n'hi ha que generar hàbits lectors en els nanos. Els nanos d'aquest país són els que més llitgen. Fins a 14 anys la taxa de lectura està per damunt del 90%. Tot i així, quan algú parla n'hi ha que variar promoció lectora, als nanos. Als 14 anys, el que fan és, molts d'ells abandonen els hàbits lectors, perquè ho abandonen tot als 14 anys, tot el que no sea música i amigos, i la combinació d'aquests dos elements, però inclús el consum televisiu. Si veuen les estadístiques, a partir dels 14 anys baixa el consum de televisiu, etc. És a dir, tenim suficient informació per a dir que hi ha coses que no estem fent-les bé, tot i així, com que la cultura és bona, no tenim, el posicionament no és suficientment crític per a qüestionar algunes d'aquestes coses. I les polítiques culturals són probablement de les més ineficients, és a dir, quan aconseguim els objectius que efectivament perseguim, ho haurem pogut aconseguir en altra combinació de recursos, i no us vaig a contar exemples perquè n'hi ha moltíssims, però... I una altra cosa molt més greu des del punt de vista ideològic, des del punt de vista... La política cultural probablement és la política pública amb majors efectes fiscalment regressius, és a dir, la política cultural consisteix bàsicament en agarrar els diners de tots i donar-los a la classe mitja. I això és, des del punt de vista, per almenys per a mi, des del punt de vista ideològic, és escandalós. Però no passa res, perquè ningú és suficientment crític amb la política cultural. Bàsicament significa, la política cultural és la política menys redistributiva, o al revés, un efecte redistributiu negatiu de totes les polítiques públiques. Tot i així,
com tots pensem que la política cultural és bona, és una de les més legitimades. És a dir, quan tu preguntes als ciutadans, inclús directament, en tota Europa o en tot el món occidental, vostè vol que es gasten més diners en cultura? I els ciutadans habitualment contesten que sí, una proporció elevada de ciutadans, com és sempre, més en cultura i menys en defensa, que és És a dir, tot i que són unes polítiques amb un grau d'eficàcia molt baix, amb un grau d'eficiència molt baix i molt injustes, les més injustes de totes les polítiques públiques, altres polítiques públiques, o la majoria de les polítiques públiques, tenen efectes redistributius positius. La política d'educació, la política sanitària, la política de vivenda, etc. La política cultural té efectes fiscals regressius. Però això no escandalitza ningú perquè la cultura és bona. I com tots compartim que la cultura és bona, aquestes coses, que sí que les analitzaríem en altres àmbits de l'acció política o de l'acció pública, no les analitzem amb detall en l'àmbit de les polítiques culturals. Este bonisme de la cultura té també altres efectes negatius. Li atorguem excessiva importància als agents culturals, el sobrelegitimem. Com que la cultura és bona, els agents culturals són bons. I a vegades confundim quin és l'objectiu de la política cultural. Imagineu-se que tinguérem Ministeri de la Vivenda. Imagineu-se, per un imaginar. Que tinguérem Ministeri de la Vivenda. Si la ministra o el ministre de la Vivenda, el dia de la presa de possessió, fera una festa en el Ministeri amb constructors, immobiliàries, arquitectes, tal i qual, dirien, això fa olor. No ho acceptaríem. Que la ministra de Cultura o el ministre de Cultura faça habitualment una festa en el Ministeri quan pren possessió, i va l'Almodóvar, el Muñoz Molina i els editors i tal i qual, genera certa confusió al voltant de quin és l'objectiu, quins són els objectius de les polítiques públiques, i en aquest cas de la política cultural. I com sempre, l'objectiu de la política cultural no són els sectors culturals. L'objectiu de la política cultural són els ciutadans, com de la política sanitària, com la política de vivenda, com la política d'educació, com la política de... etcètera. Però així n'hi ha certa confusió. N'hi ha certa confusió i pensem a vegades que l'objectiu de la política cultural són els sectors culturals. Els sectors culturals són necessaris, com les immobiliàries, els arquitectes, els constructors són necessaris per a la política de vivenda, o com els laboratoris farmacèutics són necessaris per a la política de sanitat, però no són l'objectiu. I també ens atorguem excessiva importància, excessiva discrecionalitat als propis agents culturals, als polítics culturals, als responsables, als policy makers de la cultura. Facin el que facin, està ben fet. Mentre facin alguna cosa relacionat a la cultura, nosaltres hem analitzat a València i per què nassos a València històricament la política autonòmica dedica proporcionalment, quan comparem, euros per habitant. Per què la política cultural valenciana dedica més euros per habitant històricament a l'art contemporani, que se la comptarem en Castella i Lleó, Catalunya? Bueno, doncs l'explicació d'un economista seria, anem a explicar les raons que del territori que expliquen això, tindrà un nombre d'artistes major. No, mira, no. Doncs tindrà un interès de la ciutadania major per l'art contemporani. Tu veus les enquestes d'usos i consum cultural i tampoc. Doncs tindrà una xarxa de galeries, un mercat privat més dinàmic que la mitja de la... I vas descartant les raons que podrien explicar des del territori, des de les característiques del territori, per què nassos a València ens gastem més euros per habitant de l'art contemporani que a altres territoris, i al final arribes a la conclusió que l'única explicació és que el responsable històric de la política cultural, que ha estat durant molts anys, fins a l'any 96, Ciprià Siscar, li interessava més l'art contemporani des del punt de vista individual que la dansa o que el teatre, i que la responsable següent del Partit Popular va donar la casualitat que era la seva germana, que era secretària autonòmica de Cultura, que era Consuelo Ciscar, que també, no sé, la família Ciscar es veu que hi ha un interès especial per l'art contemporani. Aquesta és la raó que explica per què des de fa quasi 30 anys a València es dediquen més euros per habitant. Si això passarà en altres àmbits de la política pública, algú diria alguna cosa. Així no passa res. Una de les últimes consellers de Cultura, que era Trini Miró, va dir, la primera entrevista, va dir que li interessava la zarzuela. ¿Qué le gusta? Espera, los Beatles, no sé qué, y la zarzuela. Un gust eclèctic. Immediatament, els pressupostos de l'any següent dedicaven més recursos a la zarzuela.
Vull dir, aquest grau de discrecionalitat que no li permetrien en altres àmbits de la política, sembla que en l'àmbit de la política cultural passa el que passa, com la cultura és buena, passa el que passa, que està dent. I això genera, des del punt de vista de la racionalitat de les intervencions públiques en cultura, genera molts problemes. La cultura és buena. La cultura és buena. Jo crec que sí. La cultura era bona i la cultura continua sent especialment, no sols bona, sinó especialment necessària en l'àmbit europeu. En Europa hem passat en 20 anys del sueño europeo, en l'any 89, que era el mur de Berlín, i entrava en un espai que era, des del punt de vista històric, una absoluta anomalia. Era un espai territorial on voluntàriament, pobles i nacions amb 26-27 idiomes diferents, trastorns culturals completament distints, engegaven o compartien un projecte comú, i això era absolutament miraculós en termes històrics. En Europa hem passat en 20 anys del somni europeu. Què volia dir del somni europeu? El somni europeu és un llibre de Jeremy Rifkin, un d'estos pensadors lleugers americans que molt d'èxit, cada 4 anys trau un assaig de pensament i habitualment s'envia a Europa a fer la gira, a fer les conferències, i paguem un pastor per cada una de les conferències, i canvia, als 4 anys canvia, ha passat del fin de la era del trabajo a la economía del hidrógeno, la era del acceso, i un dels seus llibres, este pensament americà lleuger, que té 4 idees molt ben comunicades, molt ben centrades i tal i qual, i que es dedica al show business. Jo recordo que quan li contrataven a l'Universitat de València perquè vinguera en este negoci és exactament, en el Richard Florida, que és del mateix estil des del punt de vista de la comercialització, negoci exactament en preus, en euros, quant de temps està en la conferència. Si vols que estigui 20 minuts després de la conferència dels organitzadors, és tant. Si vols que es quedi a dinar, és tant. Si vols que per la prova fas un seminari en el departament, és tant. Està tot tarifat. Ho fa molt bé, no? Des del punt de vista del business, si podem dependre d'aquestes coses en l'àmbit de la gestió de les empreses culturals i creatives, jo crec que alguna cosa hem de dependre. Però de què parlava del somni europeu Jeremy Rifkin? Jeremy Rifkin parlava de no, és que els europeus són menys productius que els americans en global, però més productius per hora, perquè els europeus decideixen trobar-se en els espais de la cultura, les relacions socials, etc., perquè això, el somni europeu, significa que preferim compartir, emocionar-se, gaudir, i renunciem a la estricta productivitat en termes laborals, perquè el que volem és tindre un determinat estil de vida, que significa menjar bé, parlar bé, comunicar-se, expressar-se, emocionar-se, anar al teatre, etc. Este era el somni europeu i hem arribat a la pesadilla de Merkel, o no sé de qui és. Però, efectivament, en el 2009, a Alemanya cau un 6% del PIB, s'acaba, es trenca una miqueta el mirall d'aquest somni europeu de sols 20 anys abans. Quin paper juga en aquesta transició? Quin paper pot jugar en aquesta transició? Quin paper pot jugar la cultura i la creativitat en la recuperació d'aquest somni europeu que venia un americà a contar-nos que era diferencialment front al concepte de l'American's Dream, que era esforçar-se, però al final ser el més ric del cementeri.
haber triunfado mucho, pero haber vivido poco. El model europeu era al contrari, no cal forçar-se tant, menys calvinista i més mediterrani, més... Quin paper pot jugar la cultura? Bé, si observem quina és la relació entre la riquesa de les regions europees i la presència d'activitats culturals i creatives, i el primer que apareix, sorprenentment, en 2010, del European Cluster Observatory fa una simple regressió, una comparació entre la riquesa de les regions i la quantitat de gent que tenia treballant en els sectors culturals i creatius. I apareix esta figura que ens demostra una correlació elevadíssima entre una dimensió i una altra. I això, d'alguna manera, es genera algun xoc a algun dels... Nosaltres sabíem que la cultura era important, però ni tan sols que ens dediquem a això pensàvem que... Sobre aquest tema, des del 2010 han aparegut, això simplement, perquè no ho veieu en detall, sinó per apabullar, això són estudis acadèmics que han fet des dels últims anys, del 2010 fins ara, que han fet anàlisi sobre la relació, aquesta estranya relació entre creadors i riquesa. Que això vol dir entre creadors i diners a la butxaca, en renta per càpita. Perquè és un fet prou sorprenent. És a dir, hi ha ja una literatura creixent al voltant d'aquesta relació. Per als que no teniu molta idea des del punt de vista estadístic, correlació entre dos variables vol dir que dos variables van en la mateixa direcció, però no vol dir que una causa l'altra. Fixeu-se que en aquesta correlació, si trobaren causalitat en la relació, segons la direcció de la causalitat, les conseqüències serien molt distintes. Imagineu-vos que, és que les regions que són riques tenen més gent en els sectors culturals i creatius. El que hauríem de fer és d'oblidar de les polítiques culturals, fent polítiques de prosperitat, fent que la gent siga rica i ja vindrà la cultura. Perquè les regions que són riques tenen molts ocupats en els sectors culturals i creatius. Si fos al revés, si fos és que les regions són riques perquè tenen molts ocupats en els sectors culturals i creatius. La conseqüència seria molt altra. És a dir, la política cultural deixaria de ser cosmètica, ornamental al fet social i esdevé estratègica. És a dir, però per a ser ric necessites fer política cultural, és a dir, necessites per a ser ric, necessites tindre moltíssima gent treballant als sectors culturals i creatius. Nosaltres ens hem dedicat els últims 2 anys i mig, 3 anys, a tratar de resoldre la direcció de la causalitat entre aquestes dues variables. En un projecte europeu, però ja n'hi ha molts equips d'economistes treballant en el tema de la causalitat. De fet, en Bratislava, a final d'agost, en una reunió d'economistes en l'àmbit de la ciència regional, hi havia una secció específica, una sessió especial al voltant de les relacions de causalitat entre sectors creatius i riquesa de les regions. I on estem ara, l'estat de la qüestió en aquests moments, ens diu que hi ha una relació causal circular. És a dir, les regions són més riques perquè tenen més treballadors en el sector de la cultura i la creativitat i al mateix temps són més riques. És una relació causal circular. Una variable causa l'altra. El que no sabem molt bé és per què i en quines dimensions. Però el que hem comprovat que aquesta correlació és absolutament constant. És a dir, hem provat, bueno, això no pot ser. Perquè nosaltres pensàvem al principi que no podia ser. Això no pot ser. Anem a provar, això hi serà de mitja, però anem a provar els països més desenvolupats i distribuïm, les regions, perquè estem treballant en regions europees, 254 regions europees. Anem a provar les més distribuir-les per quintils. Les més desenvolupades se manté la correlació i la causalitat. Bueno, anem a provar, això seran els danesos, els finesos i tal i qual. No, provem els països del nord i provem... Bueno, anem a provar per països, anem a veure si se dona aquesta correlació en França, en Alemanya, i efectivament se manté. Bueno, anem a provar, serà no en tots els sectors culturals i creatius, sinó serà en alguns sectors culturals i creatius i no en altres. I hem comprovat que tots els sectors culturals i creatius, i així hi ha alguns que més, llis, que no sé llis, no sé llis ni jo tampoc llis, de dalt cap a baix, és a dir, quins sectors culturals i creatius tenen una causalitat major, una correlació major entre
El primer és programació en l'àmbit informàtic, publicitat, el sector editorial, el sector audiovisual, el sector... no sé el que poso... Bueno, tots, fins i tot els tradicionals de les arts tradicionals, és a dir, teatre, arts plàstiques, etc., estan significativament correlacionats en el nivell de riquesa. És a dir, hi ha sectors que més i hi ha sectors que menys, però tots els sectors que considerem com a culturals i creatius estan correlacionats de manera estadísticament significativa amb la riquesa de les regions. Unes més i unes menys. És a dir, és una constant prou constant i ens sorprèn que siga tan constant, és a dir, que en variar les condicions. Nosaltres, per exemple, així no se veu, no sé per què, però, per exemple, ho hem aplicat per a Espanya, i a Espanya s'acopla perfectament la correlació a una... Ahí se veu? Bueno, se veu, s'acopla perfectament. Hi ha algunes comunitats que estan fora de la línia, fora de la correlació, que són, per exemple, el País Basc, Navarra, però, per exemple, la Comunitat Valenciana està perfectament en la línia i Madrid està perfectament en la línia. En estos moments, la variable que explica per què els madrilenys tenen 10.000 euros de renta més per càpita que els valencians és la variable més important per explicar aquesta diferència de renta és la diferència entre el nombre de creadors en els sectors culturals i creatius. És a dir, si de repente ara en València importaren 50.000 treballadors del sector cultural i creatiu i foren capaços de posar-los a treballar, assoliríem el nivell de renta, els 10.000 euros més, passem de 24.000 a 34.000 euros, diferència entre els valencians i els madrilenys. En aquests moments, variar un 1% el nombre de treballadors en els sectors culturals i creatius, és a dir, passar, per exemple, de la mitja espanyola que està al voltant del 2,7, passar del 2,7 al 3,7, significaria un increment de renda per a qualsevol regió europea que fes això d'entre 1.000 i 1.500 euros per càpita, amb una renda mitja del voltant dels 30.000 euros. És a dir, estem parlant de xifres que són absolutament significatives i d'una dimensió. No estem parlant si tenim més pa cafè, no és per pagar els cafès, és per a canviar notablement la qualitat de vida dels ciutadans europeus. No sabem exactament per què. És a dir, este procés de correlació, causació circular entre sectors culturals i creatius i riquesa de les regions, i el que estem plantejant, perquè això són descobriments relativament recents, el que estem plantejant és que quasi una agenda de recerca al voltant de tractar d'explicar aquesta caixa negra. El que sabem és que si tu fiques treballadors dels sectors culturals i creatius aquí, així apareix més renda per càpita. El que no sabem molt bé què passa enmig. Tenim una caixa negra, no sabem molt bé què passa enmig, i el que fem és llançar algunes de les hipòtesis per a tractar d'explicar aquesta correlació. Amb distints models, jo dic que estem en procés, però un procés amb certa contundència des del punt de vista teòric. Hi ha dues variables que apareixen com a molt rellevants. Una són l'estructura urbana. Estem parlant, això és possible, els sectors culturals i creatius es desenvolupen en l'àmbit urbà. La estructura, la xarxa de ciutats és importantíssima per explicar l'existència de més o menys treballadors en els sectors culturals i creatius. I una altra molt important, l'existència d'universitats i centres de formació. Però no gent formada. Per exemple, hem provat la variable. N'hi ha models de desenvolupament regional, models clàssics, el model de Romer, on una de les variables més importants és el nivell de formació de la població, la quantitat de gent de la població que té nivell de formació superior. Hem provat en aquestes variables, però és més important la variable no quanta gent formada, sinó quanta gent està formant-se en aquest mateix moment. És a dir, quanta gent entre 18 i 25 anys està cursant estudis universitaris. Per tant, l'existència d'universitats és essencial. L'existència d'universitats i de centres de formació és essencial per explicar el nombre de treballadors en els sectors culturals i creatius. I així hi ha una relació amb velocitats distintes. És a dir, per exemple, si a una regió li toca la loteria, de repente incrementa el PIB, la seva riquesa per la raó que siga, o troba petroli, tarda aproximadament el primer any el que fa és retirar treballadors del sector cultural i creatiu.
L'efecte a curt plaç és retirar, probablement nosaltres, falta fer recerca, però nosaltres ho expliquem, vull dir, bueno, si creix molt ràpidament, al final, no sé, Mercadona incorpora a la plantilla els que fan els ròtols dels cartells. Antes comptaven com a freelance i ara compten dins del sector de l'alimentació. És a dir, els altres sectors utilitzen els treballadors dels sectors culturals i creatius, els incorporen en les seves pròpies estructures. Ja podria ser una explicació. I tarda aproximadament 2 anys de que via demanda se demanden més béns culturals i creatius i per tant s'incremente la quantitat necessària de treballadors per a produir-los. És a dir, hi ha velocitats distintes en aquests processos. És a dir, si a uno li toca la loteria, el primer que fa, el primer any se compra el cotxe i l'apartament en Torrevieja, i a lo millor d'ací 2 o 3 anys va compra alguna cosa d'obra gràfica i se'n va al teatre, etc. Però l'efecte a curt plaç és retirar del sector cultural i creatiu. Però sí hi ha relacions molt complexes i amb velocitats distintes. Nosaltres teníem això una miqueta el nostre projecte europeu, es deia el projecte Sostenuto, i teníem que identificar, teníem que donar resposta a 2 o 3 preguntes. Una, si els sectors culturals i creatius eren més innovadors que la resta. 2, si n'hi havia processos de transmissió de la innovació des dels sectors culturals i creatius als altres sectors i als altres àmbits d'activitat. I 3, perquè era un projecte MED, si n'hi ha alguna diferència entre els països del nord i els països del sud. Bé, quines són les respostes que nosaltres trobem a aquestes preguntes? Sense dubte, els sectors culturals i creatius són més innovadors que la resta dels altres sectors. Això, per exemple, ho hem pogut comprovar així. A partir d'enquestes sobre egressats, és a dir, unes enquestes són uns estudis que es fan per a tractar de detectar l'adequació de la formació universitària al desenvolupament dels llocs de treball. Se fan enquestes a egressats que fa 4 o 5 anys que han deixat la universitat i ja on estan treballant. I se li fan unes preguntes al voltant de competències i habilitats. Nosaltres el que hem fet a partir d'aquestes enquestes és tractar de detectar quines són les habilitats i les competències diferencials dels treballadors, treballadores dels sectors culturals i creatius, comparant-los amb la mitja. Llavors n'hi ha ordenats per un conjunt de competències. Què podem dir dels treballadors dels sectors culturals i creatius? Quines competències diferencials tenen? En primer lloc, una competència diferencial, o la més diferencial, és trobar solucions, noves idees i solucions. Aquest és l'element bàsic de la innovació. És a dir, buscar noves idees i solucions a problemes. Això ho fan millor els que treballen en sectors creatius i culturals que la mitja. Però també l'ús de les noves tecnologies, que és també això que els anglosaxons diuen un driver de la innovació, un vector d'innovació. Però també el coneixement d'altres àrees i disciplines, una visió no excessivament especialitzada, tindre aquesta visió humanista que requereix trobar noves perspectives. Això n'hi ha molta, per exemple, molta correlació en els països del nord, en el nombre de llicenciats en carreres d'humanitats i la innovació. És a dir, no ens fan falta friquis de la informàtica ni ingenieros muy especializados, ens fa falta gent que tinga una visió global, una visió ampla, una perspectiva articulada. Una altra competència diferencial és la predisposició a ser crític, autocrític i crític amb les idees dels altres. Per tant, també és un element diferencial. L'habilitat de treballar sota pressió també ho fan millor que la resta dels treballadors. Per tant, tots aquests elements diferencials fan que, efectivament, per el tipus de capital humà que s'ocupa en els sectors culturals i creatius, la propensió a la innovació és major que la mitja dels altres sectors. Si veiem quines són les pitjors competències dels sectors culturals i creatius, podem trobar aquelles que tenen que veure o tenen a veure amb l'eficiència. La utilització del pensament, la utilització eficient del temps, aquesta és una de les carències, és a dir, són més innovadors però menys eficients. És a dir, gestionen pitjor determinades coses que tenen que veure amb l'eficiència i gestionen millor aquelles que tenen que veure amb la innovació. Bé, però primera pregunta contestada. Efectivament, els sectors culturals i creatius són més innovadors
que la resta de sectors. Com transmeteixen aquesta innovació a la resta dels sectors? I així on ens hem trobat un poc el cogollo de la qüestió, és una que ha requerit molta més recerca i molta més profunditat, però hem pogut comprovar que els mecanismes de transmissió de la innovació dels sectors culturals a la resta del sistema econòmic, polític i social és molt complex. N'hi ha mecanismes de distintes característiques. Evidentment, un és dir, els sectors culturals, vosaltres, genereu innovacions que finalment generen valor afegit en altres sectors. Són inputs, és a dir, d'alguna manera exporteu les innovacions a altres sectors. Si un dissenyador genera valor afegit a través del disseny i això s'incorpora en un altre sector, el que està és transferint aquesta innovació a altres sectors, generant més valor afegit a altres sectors. Però aquesta és la manera menys important de transmissió de la innovació, que seria la visió més tradicional. Hem comprovat, per exemple, que n'hi ha un element que té molt a veure amb la demanda. És a dir, molts treballadors en un territori dels sectors culturals i creatius és que també demanda solvent de productes innovadors i creatius. És a dir, això de los barrios d'artistes vol dir també que són espais on la gent està disposta a pagar diners de la seva butxaca. Els treballadors dels sectors culturals i creatius són demanda d'innovació i creativitat en més proporció que la mitja de la població. Per tant, tindre molts treballadors implica que tens també molta demanda front a propostes innovadores, creatives, etc. Però n'hi ha molts altres mecanismes de transmissió de la innovació. Hem comprovat també que els creadors, els treballadors del sector cultural, són també els activistes culturals. Per tant, els processos d'innovació van a l'activisme cultural que coincideixen en gran mesura en els activistes socials. És a dir, aquests processos d'innovació són d'un mateix conjunt que es traslada de l'àmbit de l'activisme cultural a l'activisme social, a l'activisme polític i que genera demandes d'innovació de l'àmbit polític. És a dir, els espais i els territoris i les regions que tenen més treballadors en els sectors culturals i creatius són també més propensos a la innovació política, al canvi de les institucions, perquè n'hi ha demanda per part de la població. Per tant, els mecanismes són molt complexos, són amb velocitats distintes i amb vies distintes. I finalment hi ha un que és molt important, que és el que podríem anomenar, que ara parlarem, de la classe creativa. La classe creativa és també generadora de valors. La generadora de valors que finalment planteja per a què necessitem el nostre sistema econòmic. És a dir, el 25S, aquestes noves demandes al voltant, en gran part provenen de l'àmbit del camp de la cultura i que plantegen per a què necessitem el nostre sistema econòmic, quina és la voluntat, per què necessitem un sistema econòmic, quins són els objectius finals que ha de complir. I això implica també models d'innovació que arriben a la pròpia articulació dels mecanismes d'intercanvi econòmic. Vull dir, les propostes sobre models d'intercanvi no monetari, això provenen del camp de la cultura. I són, per exemple, si veiem, ara n'hi ha ciutats en Londres on tenen una moneda pròpia que està per a tractar d'evitar les fugues en l'àmbit local, és a dir, que la despesa local se quedi en l'àmbit local. Això és una experiència que prové del camp de la cultura, que se planteja en l'àmbit de l'activisme cultural i que finalment les institucions la repleguen i l'utilitzen, etc. És a dir, el procés d'innovació, de la transmissió d'innovació, són múltiples, en velocitats distintes, en característiques distintes, però no hi ha cap dubte que territoris que tenen més, que ara ja anomenem classe creativa, ara parlarem de la classe creativa, més classe creativa, són més propensos a la innovació en tots els àmbits, econòmic, social, polític, institucional, etc. Per tant, és, com també, un vector del canvi social i econòmic dels territoris. Bé, què és el que nosaltres plantegem? Nosaltres plantegem que aquestes característiques de la classe creativa, que són característiques que a vegades efectivament són atributs de classe, i n'hi ha tot un discurs crític front a això. Aquesta és la visió pija, aquesta és el Richard Florida i tal i qual, de la visió d'esta classe creativa que ara sembla que ens salvarà, però les lectures d'esta classe creativa tenen també certes aproximacions crítiques, des de les més d'origen marxista, del capitalisme cognitivo, diu que el que estem és inventant una altra manera d'apropiar-se de la plusvalua del capital cognitiu, etc. O les més institucionals d'Alan Scott, geògraf, que diu que per a l'existència d'aquesta classe creativa fa falta
al mateix temps obliga a certa dualització de la societat, perquè necessitem gent que cuide dels xiquets d'estos, que conduïsca els tramvies en les ciutats verdes i tal igual, que estos no són classe creativa. És dir, l'existència d'aquesta classe creativa requereix de l'existència d'una espècie de classe assistencial per a aquests els que netegen els plats en els restaurants de les estrelles Michelin, etc. Són necessaris també per l'existència d'aquesta classe creativa. Bé, per tant, arribem un poc al concepte, i vull fer una visió molt ràpida, creativa. Hem passat de l'economia de la cultura a l'economia creativa. I aquest procés té algunes crítiques. Que algunes estan més o menys fonamentades, altres menys. Si mirem un poc en termes històrics, aquest concepte, primer, si parlem quin paper juga la cultura és l'element de distinció, de manifestació de les èlits socials, fins que arribem un poc al model de la política cultural francesa, de Malraux, que és la cultura, planteja la cultura, la democratització de la cultura, front al model anterior. La democratització de la cultura és la redenció de la classe treballadora a través de la cultura, etc. Apareix la visió crítica de les indústries culturals, de l'escola de Frankfurt, d'Adorno i Horkheimer, i així la cultura apareix, les indústries culturals apareixen sotmeses a la lògica del capitalisme, apareix a mitjans dels anys 60 aquesta visió dels economistes, la cultura està més o menys justificada la intervenció de l'Estat en la cultura pels efectes externs que la cultura té. Apareixen les polítiques contemporànies socialdemòcrates que comencen amb Jack Lange, però també Melina Mercuri, en França, així també podríem citar algun exemple, i que podríem dir que conclouen en el model de Gilberto Gil en Brasil. Són agents culturals amb molta legitimació, amb molta reputació, accedeixen a la gestió de l'àmbit cultural des de la postura ideològica de la socialdemòcrata. I apareix la proposta del New Laborism britànic al voltant de l'economia creativa. I així es comença a haure certa crítica, diguem que aquesta perspectiva de l'economia creativa té una lectura que podríem anomenar liberal, liberal en sentit europeu, no en sentit americà. És dir, la cultura deixa de complir certes funcions socials i això de l'economia creativa és només per a millorar la innovació, la competitivitat dels territoris. No es pensa en la funcionalitat social de la cultura com a element de cohesió social, etc. Hi ha certa lectura que podríem dir que se consolida amb la visió de Richard Florida, pensador americà, sociòleg, economista americà, que treballa el tema de la classe creativa i les 3 T's. Això del talento. La classe creativa és una classe mòbil, que el que busca és, s'ubica en aquells espais on està el talento, la tecnologia i la tolerància. Entonces, sembla que els estudis en Europa, la nostra classe creativa, l'europea, és menys mòbil. Sembla que és un model més americà, però quan mires què passa a Europa, al final el dissenyador italià, efectivament, se'n va una temporada a Amsterdam, una altra temporada a Nova York, però quan té el fill xicotet ja torna a Florència perquè vol estar al costat de la mama que li fa la pasta i jugar a futbol amb els companys de l'escola i tot això. La nostra classe creativa sembla que és menys mòbil que l'americana. I així el que se planteja, per tant, són models d'intervenció de l'àmbit urbà específicament de casi de furtar clase creativa. No, nosotros somos más, tenemos más talento, más tecnología, más tolerancia, y entonces lo que fem és furtar-nos tecnologia, furtar-nos classe creativa. Les estratègies urbanes tracten de furtar classe creativa pel voltant del món. Això, en l'àmbit de la gestió del talent, tenim un poc aquests models que estan molt vigents així a Espanya, el model del talent del Barça, que és la generació de talent a través de la formació, com es diu l'escola? La Masia. I el model Madrid, que és la xequera, que és comprar el talent, que és una altra estratègia, Bueno, arribem per tant a un moment on el concepte d'economia creativa té una possible lectura
des del punt de vista més liberal, més... És dir, el que es tracta és, no, la classe creativa és el modelo de l'empresari o l'emprendedor individual que ja s'apanyarà, l'Estat té que intervindre poc, ha sigut el que estem parlant del talent i de la innovació i que cada un s'apanya. I aquests processos d'autoexplotació dels creadors. Els creadors o la gent que treballa en sectors culturals i creatius tenen una característica que és estan, des del punt de vista laboral, això també ho han estudiat en prou de detall, des del punt de vista laboral tenen pitjors condicions objectives, és a dir, treballen menys, quan treballen més irregularment, quan treballen cas de setmana, intensivament durant períodes, etc. Estan pitjors pagats, estan millor formats que la mitjana dels treballadors, tenen les condicions laborals objectivament prou pitjors que la resta dels treballadors de l'economia. En canvi, mostren nivells de satisfacció laboral superiors a la mitjana de l'economia. Jo, si fos un empresari de Salmat, en comptes de contratar immigrants sense papers, contrataria creatius i tal qual, perquè estan puntejats i contents. Els altres estan puntejats però estan insatisfets. Aquestes són les característiques dels sectors culturals i creatius. Per què? Perquè troben compensacions que podríem anomenar no monetàries. Si veiem, això jo ho utilitzo, no es veu res, però jo segur que jo ho conec. Si veiem quines són les expectatives dels treballadors culturals i creatius i la realitat dels seus treballs, a partir d'aquestes enquestes, podem comprovar que els treballadors dels sectors culturals i creatius demanen al seu treball que tinga un ampli ventall d'oportunitats d'ensenyament, d'ensenyar-se coses. I això efectivament ho compleix, és a dir, satisfà les expectatives dels treballadors. En segon lloc, els treballadors dels sectors culturals i creatius demanen dels seus treballs autonomia. És a dir, no tenen un jefe que està tot el dia dient què és el que has de fer. Però troben els seus treballs més autonomia de la que demanen. Sí, jo vull ser autònom, però dis-me alguna vegada què és el que tinc que fer, que no m'aclarís. El nivell d'autonomia que ofereixen els treballs en sectors culturals i creatius és més, està per damunt de lo que demanen els propis treballadors, que demanen molt alt. Noves oportunitats i nous reptes, coincideix el treball amb les expectatives dels treballadors, temps per l'esplai, per l'oci, està per baix de les expectatives, és a dir, els treballs en sectors creatius generen menys temps per a l'oci que el que esperen els treballadors dels sectors culturals i creatius, seguretat en el treball menys, combinar el treball amb considerar el treball en la vida familiar menys del que esperaven els treballadors, fer alguna cosa útil se correspon a les expectatives, bones perspectives laborals, estan molt per sota de les seves expectatives, és a dir, els sectors culturals i creatius no generen per als treballadors bones perspectives per a la seva carrera laboral. Per tant, generen cert grau d'insatisfacció. Treballs, remuneracions, molt per baix de les seves expectatives i ja les tenien baixes, perquè els treballadors dels sectors culturals i creatius reben d'alguna manera certes compensacions no monetàries per la satisfacció que es genera, però inclús les expectatives estan per damunt del que finalment obtenen com a ingressos. I després hi ha un altre element, sorprenentment, que els treballadors no reclamen excessiu reconeixement social i els seus treballs li atorguen prou reconeixement social. Que són les diferències entre les expectatives i els... Bé, quan parlem, des de la vostra perspectiva, estem veient que l'economia, que els sectors culturals i creatius són importants per a l'economia d'una regió i, per tant, en aquests moments, jo dic que això és una dada que me sorprèn a mi. La variable que explica millor la diferència de les rendes entre les regions europees, en aquests moments, en l'estat de la qüestió, ens diu que és el nombre de treballadors en sectors culturals i creatius. Bé, si parlem de l'emprendiment en els sectors culturals i creatius, així podem fer un recorregut al voltant de la visió. L'empresari, segons el capitalista, segons Marx, era mal. Era el que portava la plusvàlua en el procés de producció. Té una visió, el capitalista és una visió negativa. Fins que arribem a Schumpeter. Schumpeter, si Marx dia que el que movia la història era la lluita de classes, Schumpeter ens diu que el que mou la història és l'empresari innovador. És la figura del geni que se li ocorreix i trenca cicles econòmics amb un canvi radical. És la destrucció creadora. Aquesta és la visió
de Schumpeter en els anys 30. A més, a mi Schumpeter com a figura m'agrada molt, és un economista austríac que va arruïnar la seva dona, va gestionar la fortuna de la dona, la va arruïnar, i després el van fer ministre d'Hisenda en Àustria i va arruïnar Àustria. I al final se'n va tindre que anar als Estats Units, el van contractar a una universitat americana i allí va estar escrivint els seus llibres molt innovadors en l'àmbit, però el que demostra que un economista teòric no té per què. És a mi el que ens dedica quan ve el cunyat i diu tinc que comprar telefòniques, jo no tinc ni idea, clar, si tinc que comprar telefòniques no tinc que comprar telefòniques, i a mi em reconforta prou que n'hi ha economistes que no tenen ni idea, uno pot aproximar-se teòricament però no té ni idea si Telefònica va pujar o va baixar, i a mi aquest personatge em reconforta prou, perquè tot el que va tocar des del punt de vista professional ho va fonar, però després és reconegut com a gran economista i els seus llibres es llegeixen en molta fluïció. Això, a partir dels... quan tot anava bé, a partir de la Segona Guerra Mundial, la visió de l'empresari és quasi un... Tu què eres? No, jo soy funcionari, jo soy empresari. És un tècnic que combina recursos, però que tampoc ni és negatiu des del punt de vista, la visió del capitalista que s'apropia de la plusvàlua, ni té la visió esta heroica de l'emprenedor que tenia Schumpeter. Fins que arribem quasi a finals dels anys 90, apareixen les figures, el model de l'emprenedor de garage, tipus Bill Gates, Steve Jobs, etcètera, que apareix l'innovador, visionari, que té capacitat de preveure per on va el futur, que és capaç, això, en un molt poquet, en un garage, fer-li front a les dinàmiques globals. L'altre és el de l'empresari era gestionar aquestes dinàmiques globals i uno ascendia quasi per terme, no si anava a l'escola que tocava i tal i qual, es feia empresari i gestionava recursos, però sense cap visió heroica. Estos apareixen i són capaços de canviar el món des de la visió heroica i arriba fins a Richard Florida a principis dels últims 10 anys que parla de la classe creativa i se munta tota una literatura al voltant d'esta classe creativa que són estos que van si arriba la classe creativa al final se visualitza els barrios gais de les grans ciutats on el que trobes allí això és la visualització d'aquesta classe creativa que, com dic, té una visió també negativa o està en la visió pija d'esta classe creativa, però té les seues lectures contradictòries al voltant, perquè així arribem a nivells inclús d'autoexplotació extrems. La classe creativa és la classe que s'autoexplota i damunt està en nivells de satisfacció prou elevats. Treball, no se sap molt bé, no existeix diferenciació entre estil de vida i espai laboral, no n'hi ha diferència, vull dir, uno pot estar treballant tot el dia, permanentment, inclús hi ha algunes estructures, jo l'altre dia, ara estem investigant el tema del preu just, determinat preu just, bueno, no ve al cas, però... I entonces, així, n'hi ha una aplicació per a l'iPhone per a que els artistes plàstics determinen quin és el preu de la seva obra. Un artista plàstic sempre té problema del pricing, de determinar com fique jo el preu de la meva obra. Doncs hi ha una aplicació de l'iPhone que es diu Art Worker, que tu li poses les dades que te demana, i quantes hores al dia dediques, i sempre diu, a més, una recomanació que diu, quantes hores trabajas al año? I entonces tu li poses, no, al año no, a la semana, pregunta a la semana. Y entonces te digo, no exageres. No exageres, los abogados trabajan no sé cuántos, los arquitectos de media trabajan no sé cuántos. Y tú poses més de les que treballen arquitectes, metges i tal i qual, i bueno. Però t'incorpora, per exemple, en aquesta aplicació de corporar cuánto tiempo, cuántas horas gastas a la semana en salir, és a dir, anar als espais socials, perquè això és part també del procés de creació de valor en el teu treball. És a dir, l'incorpores en la funció de producció, perquè és necessari. Perquè és dir, interactuar en el món és necessari en l'àmbit de la producció. Esta qüestió, aquesta impossibilitat d'identificar quan estic treballant i quan estic no treballant en l'àmbit de la classe creativa genera alguna dificultat. El funcionari sap, uno ix a les 7 del Ministeri, a les 5, a les 4 i a les 3, i tanca i sap que el temps que estava abans era el temps de treball i el temps que estava després era el temps d'oci.
Però efectivament hem fet una lectura prou ampla de la necessitat de l'emprendiment en l'àmbit de la cultura. I més ara, l'argument de la crisi de com ja no hi ha diners públics, que és una altra fal·làcia. Jo, per exemple, estava comprovant l'últim pressupost del govern central. No és una qüestió de crisi, és a dir, aproximadament en els últims temps el govern central ha dedicat el 0,5% del seu pressupost a les polítiques culturals. El 0,5%. Bé, encara que estem en crisi, encara que estem el percentatge se pot mantenir. No tens per què baixar al 0,3%. Si el global baixa tot, i si tu mantens una qüestió de que estàs reordenant les prioritats, no és una qüestió de que si mantinguera el 0,5% que ha estat de mitja dels últims temps, en la proporció, si mantinguera la proporció, estaríem parlant del voltant de 300.000 i 400.000 euros més de pressupost per al sector de la cultura. És a dir, front a aquesta lectura, mantenir les proporcions, jo diria, recomanació, ara que estan a Sitges en l'àmbit local, les recomanacions per a considerar, si consideren que la cultura és efectivament un element estratègic per al desenvolupament de les economies locals, regionals, territorials, la meva recomanació seria que el govern central, i en el model actual espanyol, ja veurem què passa, d'ací alguns anys, però el model, l'estructura d'estat, al voltant de l'1% seria convenient gastar-se en política cultural. En l'àmbit dels governs autonòmics seria al voltant del 2,5-3%, i de l'àmbit local podria estar al voltant del 5%, però ben gastat. El problema de l'àmbit de la despesa local en cultura és que és molt ineficient. És a dir, n'hi ha coses que estan molt mal gastades. Però si mantinguera un 5% però ben gastat, amb certs criteris de racionalitat, seria suficient per a articular models de desenvolupament territorial al voltant de la cultura i la creativitat. Bueno, de què depèn de que n'hi hagi més emprenedors o menys emprenedors en l'àmbit de la cultura? Depèn de diverses coses. Depèn, entre altres coses, del marc regulatori, del procés per a generar activitat econòmica al voltant de l'activitat de la cultura, i el nostre marc regulatori és del DENE, no és ni del BIM, és del DENE. Tinc un companyer del departament, que és col·laborador nostres, que ha creat una empresa en Londres amb seu en Regency Street en menys de 48 hores i li ha costat 64 lliures. Tot el procés, des d'ací, per internet. Així, muntar una estructura econòmica legal te pot costar 3-4 mesos, anant les coses molt bé. Per tant, el marc regulatori del procés d'emprendiment és una assignatura pendent que moltes vegades se parla, però continua sent absolutament complicadíssima. La qüestió de la tecnologia, la qüestió de les capacitats d'emprendiment, que això és una altra cosa que també estem prou en el DENE. Totes les enquestes que eixen als nostres universitaris, els nostres universitaris volen ser funcionaris i molts pocs emprenedors. No sé això com se podria solucionar, perquè això és un marc en l'àmbit de la cultura, però s'hauria de solucionar. La pròpia concepció de l'emprenedor. Això, el model, jo no dic que anem cap al model americà, del self-made man i tal i qual, però així, per exemple, la percepció del fracàs, el model anglosaxó, el fracàs és un procés d'aprenentatge. Així el fracàs és caure en el forat i ja no eixir d'ahir mai més. Ja has fracassat, ja dedica't a una altra cosa. Aquesta percepció del fracàs, que és molt mediterrani, jo diria, probablement caldria canviar-la, però això depèn dels nostres marcs culturals. El tema del finançament. Seria molt fàcil solucionar els problemes dels sectors culturals i creatius en temes de finançament. La característica que tenen els sectors culturals i creatius és que requereixen de molt pocs diners. Dades en França, per exemple, sobre empreses culturals i creatives, mentre una empresa mitja necessita una inversió inicial mitja del voltant de 60.000 euros, en una empresa cultural i creativa està al voltant dels 100.000 euros. I té certa lògica, perquè el que finalment fem és capitalitzar el talent, el capital humà.
que no requereix que ja hem invertit en ell, en procés de formació, etc. Per tant, requereixen de pocs diners inicials, però ni això, ni amb això, ni amb aquestes necessitats mínimes, tenim estructures financeres que possibiliten el finançament. Jo ho tindria relativament clar. Si jo fos responsable de política cultural en un àmbit local, en un àmbit autonòmic, posaria una ventanilla, una finestreta. En França la mitja són 7.000 euros i la taxa de pervivència és 2 anys, 2,6 anys, que està molt per damunt de la mitja de les altres empreses. És a dir, no són tan fràgils com pensem i requereixen molt poc finançament. Jo obriria una finestreta en 7.000 euros. Tot el que vulgui crear una empresa que passi per allà i l'he de 7.000 euros. No vull papers, no vull res. 7.000 euros i tot me munta l'empresa. I per almenys de mitja trauria per cada 7.000 euros una empresa almenys en un ocupat durant 2 anys i mig, 2,6 anys si les dades se repetirien com a França, que no seran molt distintes. No n'hi ha estudis sobre però no serien molt distintes. Per què? Perquè els empresaris dels sectors culturals i creatius estan dispostos a obtindre taxes de rentabilitat menors que la mitja d'altres sectors. És a dir, el que té una ferreteria, si no guanya més d'un 2%, doncs tanca la paga i se'n va a casa. El que té una llibreria pot aguantar 5 o 6 mesos perdent diners per les compensacions, perquè estan dispostos a acceptar taxes de rentabilitat menors, de mitja. Per tant, jo diria que seria molt fàcil finançar iniciatives en l'àmbit cultural i creatiu, perquè requereixen pocs diners i el que no tenim ni tan sols estructures per a finançar aquests pocs diners. Entonces recurreixen habitualment a l'habitual friends and family, etc. I després, naturalment, les condicions de mercat, com funcionen els mercats, com accepten els mercats les propostes en l'àmbit de la innovació, de la creativitat, etc. No és el moment ideal, ara, a l'actual crisi econòmica, però això passarà algun dia i podríem mantindre o establir les condicions per a donar un veritable vot cap amunt en l'àmbit de l'emprendiment el sector cultural i creatiu. El que n'hi ha que resoldre és els problemes, però que són problemes relativament fàcils de resoldre. Un és que efectivament estan menys capacitats en l'àmbit de la gestió, però això sí que n'hi haurà maneres de solucionar-ho en l'àmbit de la formació, en l'àmbit de l'assessorament, en l'àmbit de l'acompanyament per part de les institucions públiques i requereixen un nivell de finançament molt baix, que també seria fàcilment solucionable. És a dir, no sé, les inversions, el Palau de les Arts que estaven tots d'acord i que estava tan bonito i tan bueno i tal i qual, estem parlant d'una inversió de 300 milions d'euros. Sabeu quantes empreses a 100.000 euros se poden muntar en 300 milions d'euros? Doncs suficient per a que tots els valencians siguin treballant en sectors culturals i creatius durant una dècada. És a dir, si s'hem gastat tants diners des del punt de vista de la intervenció pública en l'àmbit de les infraestructures, jo crec que hi ha que canviar el xip i fer altres processos d'intervenció en l'àmbit dels sectors culturals i creatius per a promoure l'emprendiment. Bé, no us matxaque més. Simplement una lectura així molt ràpida. En esta caixa negra, per què la cultura afecta a la renda per càpita de les regions? Nosaltres el que llancem un conjunt d'hipòtesis possibles. Efectivament, les regions que tenen més sectors culturals i creatius són més atractives. Són més atractives per al capital, per a la gent que vol viure allí, per al turisme, però cuidao, no ho simplifiquem. Nosaltres hem comprovat, per exemple, que les regions que s'especialitzen en el sector turístic, el valor afegit per cada treballador del sector cultural és menor. És a dir, com si d'alguna manera per a convertir un producte cultural en un producte turístic requereix cert procés de desvalorització en l'àmbit de la generació de valor afegit. És a dir, un treballador del sector cultural en una regió no especialitzada en turisme és més productiu, genera més valor afegit que un treballador cultural d'una regió especialitzada en turisme. Cuidau en les simplificacions i cuidau en la funció de la cultura per si mateixa, no com a producte turístic, que a vegades ens carreguem la funcionalitat cultural per a convertir les activitats culturals i creatives en activitats proclius a convertir-se en productes turístics. Per tant, hi ha que tindre certa cura en aquest procés, però efectivament les regions amb més dimensió, amb més densitat cultural són més atractives per a tot,
per a treballadors, per a capitals i per a visitants. Una altra cosa que nosaltres ja portem anys dient i que ningú es fa molt de cas és que els sectors culturals i creatius són més productius que la mitja de sectors en l'economia espanyola. És a dir, ens esforcem, per exemple, pel sector turístic. Un treballador del sector turístic genera al voltant de 21.000, 22.000 euros de valor afegit de riquesa anual. De mitja, un treballador del sector cultural i creatiu està al voltant dels 35.000 euros. Ens esforcem en trobar, és a dir, utilitzem la cultura com a oferta complementària per al turisme. Des de la perspectiva hauria de ser al revés. Promovem les activitats culturals i si hi ha algun turista, pues bueno, però no com a complement. El sector turístic té molts problemes en l'àmbit com a sector, en l'àmbit de la generació de valor, etc. I a vegades ho hem d'interiorizar, que el turisme és important, però no veiem moltes altres coses. Bueno, capital cultural i capital creatiu i capital formatiu interactuen de manera molt sofisticada. Inclús ja hi ha alguns models que diuen que quasi és més important el capital cultural, el contingut cultural del capital humà, que el contingut estrictament formatiu, en termes d'universitat reglada o de formació reglada. Per això s'està estudiant també en molta diferència. Bé, hi ha algunes distintes aproximacions sobre de tratar d'explicar, estem investigant en això, si em convideu l'any que ve vos contaré els avanços de la recerca, però està anant molt ràpid, hi ha molts equips investigadors en Europa que estan treballant sobre el tema. Si arribem al final, algunes de les propostes, sobretot d'alguns investigadors australians, com el Jason Potts, el que ens diuen és que si a la fi la dimensió i la densitat dels sectors culturals i creatius el que suposen és el substracte de la innovació del territori en tots els àmbits, en l'àmbit econòmic, social, polític, i per tant, efectivament, aquelles regions, aquells espais que són capaços de concentrar major quantitat de persones culturals i creatius o que treballen en sectors culturals i creatius, finalment el que estan generant és una major propensió del territori en l'àmbit de la innovació i que finalment resulta en un major èxit econòmic i això explica aquests increments en la renda per càpita. Moltes gràcies, no vos canse més.